m'encanta perquè els meus dos costats ja estan com super preparats els convidats, però és que els dos ja han agafat la guitarra directament. Vinga, estic molt contenta per això, perquè després d'aquest parón d'aquesta setmana que hem fet vacances, avui tornem amb alegria, tornem amb algo molt tarragoní i tornem amb la millor rumba de Tarragona. Avui tenim a Vergüenza Ajena, Sergi i Tito, benvinguts. Gràcies, gràcies. Aquí ens hem d'aplaudir nosaltres, encara no tenim... Però heu agafat ja la guitarra. Home, nosaltres sempre, sí, sí. Perquè acabem d'entrar just i veig que ja he agafat la guitarra. Jo. Ah, vale. Cas. Però voleu tocar alguna cosa ja, per començar? Ah, sí, home, sí, tinc que fotre amb algú, ja. Doncs vinga, ah, estan afinant, estan afinant. Meravellós, això, eh? Estrella de Dam, com sempre. Un moment. Es patrocina este espacio. Sí. És fascinant, això, eh? Jo, no està és el moment estrella. No estava preparada perquè dic... Tocaran al final. No, pues no, bueno, no. El guión lo puedes tirar. No, esto... vamos tocando. Vamos tocando. Durante la entrevista. Vale. Ballesteros, dimissió. Hem portat a les persones adequades a aquest programa. El que vulgueu. Què em toqueu? De guitarra, dic. Home... El rico man, rico man. El rico man, rico man. El rico man, rico man. El Nadal, Nadal. Ballestein, Ballestein. Ballestein, Ballestein. Florian. Hostia. Miñuales, miñuales, miñuales. Miñuales, miñuales, miñuales. Awi. Miñuales, miñuales, miñuales. Como te gusta. Allá hay viñuales. Ole, aplausos! Bona nit. Bona nit. Bona nit, Tarragona. Uf, el cald aquí, comencem no? Forts. Què tal? Sí, vaig a ficar una mica l'aire, sempre ens passa. Sí, no? Ah, focus. Clar, he començat així a tope, comencem forts. Focus. Jo m'he anat apuntant alguns noms que heu dit perquè em doneu valoració, ja que els dediqueu cançons i el... ui, que bajita soy. Te tancaran el programa. Bueno, no passa res. Si s'ha d'acabar, millor que s'acabi aquí i ara i així. Hola, a mi aquí, a la taula. Una cosa, m'heu dit... he escoltat Floria, així. Sí. Què tal, la Floria? Uf. És una... molt amiga, el Sergi. Ens va deixar unes cadires per un bar morrumbero. Sí. Explica això de les cadires, com és això? No, res, que ens va deixar unes cadires per... unes cadires de la Casa d'Andalusia. Ah, mira, sí, el tècnic et diu, tires cap aquí, fa el tiro de càmera este. És que tinc asiàtica. Si no tira això més cap aquí... M'estic estirant. Vale, aquí ve. No, era Casa d'Andalusia, nen. Ha sortit, ha sortit a les notícies, eh? Sí, sí, no... El que ha sortit? No, lo de la... Calla, Tito. Empresa de mitjans de comunicació que ha pagat un munt de factures. Ah, bueno. Ah. Ahí ficava rumba, Sergi, que t'han pagat. A mi no m'han pagat nada, Tito. Sí. Eso... Casa Andalusia, ficava rumba, ficava moltes coses, eh? Associació de músics. Vale, i Viñuales? Calienta que sales? Viñuales. Viñuales, calienta que sales. El Vigo, és... L'has mencionat, te gusta, el que li gusta, el Viñuales? Hombre, canviar d'equipo. De chaquetilla, no? Atenció, canviar de chaqueta, eh, Vigo. No, el Vigo és un amic Vigo. Nostre. A mi em ve casó. Sí? Sí? Sí, sí, sí. Però vosaltres li dieu així perquè teneu confiança en ell. Sí, no, el Vigo, sí. Vale. És el mote de los amigos, Vigo. Sí, és el Vigo. Sí. Los el amigos Vigo más... és de tota la vida. És que aquí és Rubén Viñuales. Ja, les altres esferes. Ja lo sé. Però m'agrada més... Vigo. Vigo està guapo. Vigo està guai. Si li dius, digue-li. Me han dicho vergüenza ajena. Me han dicho vergüenza ajena, que son amigos tuyos. Que te pases a Ciudadanos otra vez. ¿Sí o no? Bueno, Sergi, Tito, la primera pregunta, clar, jo volia començar d'una altra manera l'entrevista, però mucho mejor así. ¿Per què no hi ha més actuacions de vergüenza ajena? ¿Per què no hi ha un vermut rumbero cada setmana? Hòstia. ¿Per què no toqueu més? Què passa? Home, hem tingut una pandèmia molt, molt xunga. No em deixen tocar sol, imagina't, per tota gent. No, i bueno, i oficialment el 2019 vam... 2019 va ser? Sí, que vam plegar oficialment. Vam plegar oficialment. Oficialment. Bueno, oficialment, com a mínim com per un temps. Vam dir, ja, quan vam acabar parlant de congressos, necessitàvem agafar aire els tres i agafar això, agafar mires, a veure si volien seguir amb això, si no, qui volia baixar-se del vaixell, qui bueno, no. Bueno, Tito, bueno. En teoria ja íbamos a hacer otro disco, eh? Bueno, sí, però no, quan s'acaba el sostre i tal, al final el cartell del concert que fica. Sí, sí. Despedida sí. Pa siempre, s'acabó. Despedida pa siempre? Mama, al final dijimos... Allí els fans que van vindre
sabien que hi havia un punt i a part, que el muntanyès es baixava del barc també, perquè... Sí, el punt i a part era muntanyès, que se'n va anar. Sí, sí. Va anar del barco, va baixar. Volíem acabar aquella etapa de dir, hòstia, al final això va caure al sostre dos mesos per fer el concert al Palau, i al final dir, tio, parem, perquè potser l'univers no vol que seguim. S'està caient el sostre d'aquí. No Senyales del destino. Va vindre un Covid, imagina't. Sí, sí, el sostre del Teatre de Tarragona, per qui no ho sàpiga, que es va caure a trossos, el teatre i el sostre. Sí, teníem que tocar el 10 de març i vam tocar... El 10 de maig. El 10 de maig al Palau. Aquell puesto que és tan magnífic de so, amb aquell equipàs. Menys mal que els temps que portaven altres ho van currar, però sí, és difícil. Sí, sí. Increïble. La música és difícil al Palau. Vam tindre que jugar a l'equip de so... Los acomodadores. El si te digo lo que me quedó, lo que me quedó de mí, para mí, de ese bolo, me quedaron 11 euros con 11 algo. 11 euros para cada uno, nen. Y es verdad, ¿eh? 11 euros con 90. Y van a ver a más de 1000 entradas, pero... Van voler fer també un regal a la gent, van fer un picoteo allí, abans al postconcert. Després... Clar, per això deia, un regal a la gent, i per què no se us veu més, o per què no feu més? No, ja sé que suposo que no serà cosa però vostra. Però hem fet molt, això t'anava a dir, que entre aquest final que vam decidir i la pandèmia per al mig, però hem fet molt, fins que acabem el 10 de maig del 2019, hòstia, hem sigut pesats i tot. No. El mateix cap de setmana, el Morell, Constantí, Riuclar, o Tarragona, ciutat gira, i algun gira. Barri, sí, sí, ha sigut província. I ara això, estàvem agafant una mica de força i, bueno, mon germà ha parat, aquest, en pandèmia i tot, que s'ha fet 50, 80 vols. Sí, mare fins mia. Que em van fotre fora del carrer Lleida i Governador González. Eh? Ha passat, com que la rebassada, que també el van fotre fora la rebassada. La de la CUP, que no em coneix, la de la CUP. Com es diu, com es diu? Inés Soler? Inés Soler, t'estimo. O Eva Miguel. No sé, una de les dues, eh? Inés Soler o què? Com o Eva Miguel. Uf. O Laia Estrada, però Laia Estrada... No, la Laia no. No, la Laia no. Ja està, ja havia marxat. No, no hi més. Inés és gran, amb cabell curt... No. No. Clar, quin any m'estàs parlant? M'estic equivocant, no? Sí. Gran, amb el cabell curt, curtet. Amb ulleres. Cinta Pastor. Cinta Pastor. És d'esquerra, eh? Sí, sí, bueno, qui sigui. Cinta Pastor, t'estimo. Que sigui, sí. Un saludo, Cinta. La Cinta Pastor va fer un decret i va treure els bolos del carrer Lleida i Governador González. Ara s'ha passat a la Conselleria de Feminismes, LGTBIQ+, Samsung Galaxy. Suposo que per coses com aquesta. Com has dit al final? Ah, que l'han fotut fora. LGTBIQ+, Samsung Galaxy. És que com és tan llarg i ah, vale, sigla, vale. Sempre li ha fallat Samsung Galaxy. No, a lo mejor los de Samsung han metido ahí todos, sus huevos ahí. Patrocinando el colectivo. Es tan buena que l'han fitxado. La línia de sol de Madrid se llama Vodafone. Anda. Cuidado, seria un bon patrocinador. Patrocinamos el colectivo. Sí, sí. Para la plataforma del Miracle. Ponerle un nombre. Para Mautreto, sí. Movistar. Movistar. Bueno, Sergi, Tito, llavors heu fet coses, em dieu, però jo abans, i perdoneu que us diu, i a part, m'heu donat una mica la raó de que el vermut rumbero, aquí és una mica un emblema, la gent li agrada molt. El vermut rumbero és meu, això. Bueno, gràcies per venir, Tito, un saludo. Sí. És ell. És que ens barallem molt per el vermut rumbero. Per què? Falta el Dani aquí, falta el Dani. Com va néixer el vermut rumbero? El vermut rumbero va néixer pels meus collons. Sí, per sus cojones. Vaig agafar de la caixa de vergüenza ajena 900 euros. ¿Vale? El meu tiet Miguelín i el Posturitas tenien un local al carrer Santana i l'Alfredo, mon tiet. I vaig decidir fer un vermut rumbero perquè no ens van contractar aquell any. I li vaig dir a mon germà, hòstia, Tito, tío, podíamos montar algo, tío. Así un poco punkis, un poco como somos nosotros. Va, organitzem-ho. I la veritat que em va ajudar una persona a agafar el permís per poder fer... No lo digas, no lo digas. No, no lo voy a decir. No lo digas. Si no, claro, es que... Si no, no va valer nada de lo que dices antes o después. I, bueno, va ser un vermut màgic. O sigui, jo sempre ho recordo. Hi ha molta gent que m'ha dit, sí, Sergi, però ha habido vermuts mejores en la plaça. Sí, ja lo sé, però és que fue el primero. I aquell dia hi havia gent que no tenia que tocar, com el Paco en la Luna. Ah, qué bueno. Que va aparèixer per allí, jo no el coneixia. I, Paco, ¿quieres tocar? Hòstia, Sergi, sí, de verdad. I va tocar el Paco. Va tocar a Son de Calle, a Son de Dos, Vergüenza Ajena, La Clave, qué Rumba bueno. Escaña. I músics que jo veia molt sovint pels carrers de la Paralta, Cristóbal Carrillo, també, que des d'aquí le mando un saludo fuerte, també va tocar. O sigui, molta gent que feia rumba
I aquell dia, pues, el carrer Santana es va omplir de gent, va ser un dia espectacular. Que total. Guai. Per això deia que, jolín, igual més vermuts rumberos, no només a Santa Tecla. Tu saps quan jo li vaig dir a mon germà que vaig fotre 900 euros a la caixa? Què et va dir? Per comprar birres i xartres. Sergi, estàs loco, tio. Però com te gastas nuestro dinero, tio? Que no solo tuyo el dinero, tío. Tito, que lo vamos a recuperar. Yo creo que en una hora, hora y media lo recuperamos. Cuando lo recuperemos, champán y pastas. Li vaig dir al Dani. I se'm va anar de mare, perquè damunt això estan dos, bueno, alguns amics dels gegants, que per això els fem amb ells, el vermut, i se va fotre ja el local de Montiel Alfredo, perquè la barra va saturar el bar del costat, va saturar el bar de la Plaça del Rei. Clar, és que... Va saturar-se a tothom. I clar, hòstia, va anar tan bé que l'Ajuntament van fer una mica més pesats, i com a la plaça de la Rumba, que es diu avui dia, encara que no l'hem inaugurat, perquè el senyor alcalde té la agenda molt ocupada i... Ha fotut dos plaques, mon germà, ja. I he fotut dos plaques, ja de mentida, a veure si fotem la de veritat. De plàstic. I... No, perquè han estrenat del carril bici, i aquestes coses que fan ara. Estan... Sí. I el que és el pati de la plaça de l'Escorxador, ho fem amb un rumbero, ahir se va fer el Tarrumba per primera vegada. És un festival de rumba catalana que va fer un company nostre, el Pau Fort, que nosaltres vam participar també, i va estar ahir donant una masterclass al Peret, aquella plaça. Hòstia. Llavors van dir d'agafar aquell emplaçament com posto pel vermut, sobretot per ampliar-ho i més comoditat per la gent. I bueno, ha sigut èxit, rere èxit, rere èxit, any a any. La veritat, saps que és el que ho diguem nosaltres, perquè sembla no, una mica... No, i també t'ho dic jo, que he anat any rere any. Una mica pedante, però no perquè no sempre hemos tocado nosotros. Alguna cançó hem fet o hem col·laborat, però hi ha hagut anys... Jo no he tocat, jo no he cantat nunca. No, però hi ha hagut algun any que no, que han vingut Pirata Rumversion, no ha vingut Dantubi o No Ho Són, no ha vingut La Clave o El Son de Dos, i s'ha ficat igual la plaça i la gent ha estat volcadíssima. Hem tingut que fotre fora la gent de, escolta, marxeu, que s'ha acabat ja, tenen que entrar al Foment a limpiar la plaça i... Iros a Las Vegas. Iros a Las Vegas que no da la barra. Per això dic que mola molt el vermut rumbero. Sí, sí, la veritat que sí. És algo espectacular. Jo quasi cada cap de setmana estic tocant a privats i, bueno, per Reus, per moltes comarques d'aquí. Reus. I quasi... Sí, sí, sí. Sí, sí, sí. Pues mira, ve gent de Reus al vermut perquè... És un dia que, bueno, comença les festes. Comença el vermut, comença Santa Tecla. És veritat, a part està com aquell cap de setmana d'inici de comença Santa Tecla. Sí, sí. Sí. I com va això de ser germans i i tocar juntos? Bueno, ha habido épocas para todo. Sí, nos hemos peleado. Sí? Sí, però si ho sap tothom, això. Si ho sap tothom. I ara sí. Com esteu? Bé, perquè ara m'ha donat una boda, que és el més gran que hi ha. Llavors, s'ho perdono tot, li perdono tot, ja. No, bé, ens hem cremat molt, també. És que és normal. Hem sigut treballant, perquè amb vergüenza que mai ens ha donat per viure, i, bueno, pues, hi ha hagut moments de tot. Estar fins als collons, d'anar cada setmana a pringar por ahí, de lo millor jo tinc una feina que estic més fotut entre dilluns i divendres, o ell igual, va tenir una feina... d'enganxar pegatines d'aquestes per les bústies, de terrajero. Terrajeros, urgències. I se fotia 10, 15, 20 quilòmetres caminant cada dia. Pues, bueno, i arribar cada setmana fet una puta merda i, bueno, hi ha hagut per tot. A part això, pues, això famílies pel costat, un fill, l'altre no, quadra més música, assajos, bueno, de tot. Però, bueno, nuestros inicios son... Lo més important és la... Quan jo i mon germà comencem a... Jo vaig a l'estudi de música, començo a fer els primers acords de guitarra, pujo a la guardilla, ell amb el cajón, i són les primeres cançons que surten, el primer moment que veiem que hi ha alguna cosa aquí, que els col·legues ja ens comencen a dir, hòstia, jo crec que teníeu que fer cançons pròpies. Home, i les primeres rastes. La primera rasta. On han quedat les rastes? Jo estic a casa, amb calaix. Jo també, jo me les vaig ficar al palau. Sí. Home, és que era un símbol vostre. Me les vaig enganxar, sí. Sí, sí, la veritat que sí, hem arribat a puestos, me'n recordo un barri... Tu eres Tito. Tu no eres Tito. El barri de Vista Alegre de Mataró, vam anar a tocar, i arribem els dos. Bueno, el president de l'associació, sí, sóc jo. No, que som vergüenza ajena. ¿Vosotros tocáis rumba? Tal qual, a la cara, eh? I hi ha moltes vegades, sí? ¿Con esos pelos? Que sí, home, que sí. Bueno, si vosotros lo decís, pero sí. I clar, hem puntat perquè, hòstia, per sort, després, normalment, ha agradat sempre quan hem anat a tocar i que era
un contraste muy guapo, ¿entiendes? Ver las rastas y ver la rumba era como algo raro y diferente. Y nos ha funcionado más, mejor que peor, ¿no? Sí. Arribar a rastas. Bueno, jo tinc unes preguntetes per vosaltres per a veure si... Això pregunta, no parem de parlar, hòstia. Clar, és que per a veure si us porteu tan bé i com us coneixeu, ¿vale? Primera pregunta. Qui arriba tard sempre? Sergi. Jo. Vale, perfecto. Qui és més perfeccionista? Tito. Tito. Joder, no? Molt bé. Vale, qui lliga més? El Sergi. M'encanta perquè lliga amb un somriure, eh? Bueno, Sergi, tengo que decir algo. ¿Qué? He sido el que menos ha ligado de los tres en vergüenza ajena. Bueno. Bueno, he sido el que menos. No creo. Porque no has querido, entonces. No creo. Porque siempre he tenido novia. No. Yo... Tito. Yo a la meva dona, que estic casat fa 5 anys, estic des del segon concert. A la Feria d'Abril. Bueno. O sea, que hayas tenido novia, te han tirado mal la caña. Ah, bueno, eso sí. He pedido pocas para todo. Ya, la gente sabía que tenía novia, pues no me tiraban tanto la caña. Vale. Bueno, clar, aquesta pregunta ja me l'heu contestat, que és qui va començar tot això. Sergi, Sergi. Bueno. També... Sí, bueno. M'encanta perquè va dir, dime dos cojones. Tot això comença per mon pare. Mon pare és un boig de la música, pare... cantant frustrat. Li encanta cantar, però és incapaç d'entrar quan li toca la cançó. Sí, mon pare és el que ens anima a fer els primers bolos, no? Sí, bueno. En una boda. Sí, no, no. Va ser una boda d'uns amics, amb uns pares. I de cantar a casa i de comprar-nos micròfons i comprar-nos... Deja cantar a mis hijos. Sí, sí. Deja cantar a mis hijos. Amb una boda. A una orquesta. Sí. Que vam acabar aquesta orquesta, l'orquesta Variedades. Sí. I, hòstia, vam cantar a Tocar l'Horro i el dilluns van trucar amb un germà per fitxar-nos a l'orquesta. Ah, sí? Hòstia. Van fitxar molt. Estava en bateria i jo els havia dit que tocava i a ell li va agradar molt com cantava ell. I ahir van començar. Que guai, no? Sí, sí. Fem playback, per això. I després, estava amb un tiet, el Mario, també, que allí hi havia una guitarra a casa, sempre, tota la vida. Però, a part, vergüenza ajena jo crec que ens anima més, el que ens tira més és el punky. És la persona que ens fa veure que tenim que fer cançons pròpies i que tenim alguna cosa, que tenim alguna cosa, que quan traiem la guitarra i fem una versió de Bon Jovi en rumba, o fem una versió de Bob Marley en rumba, hostia, tio, és que primo, esto yo no lo había escuchado nunca, es que yo creo que esto, que tenéis que hacer canciones propias. Però ara ja us ho creieu, no?, que teniu alguna cosa. Uf, mira, mi hermano ha sido el que más se lo ha creído, eso. Yo sí, me he pegado cada hostia. Y ha sigut el que més ha patit. Sí. Sí, perquè hem tingut també managers que ens han... Que ens han promès el cel, que érem els nous Estopa, que, bueno, lo que vulguis. I, clar, pues, amb les ganes que tens, tu creus. Claro. Tu sí. Creus, i hi ha hagut vegades que ell, a lo mejor, s'ha dit, Tito, que este té una pinta mangante. I, clar, comproves coses són certes, que t'està dient que ha treballat amb gent important, que és de Madrid, no sé què... Que llevo a los cucas. Però, clar, li dones els 1.200 euros que et demana... Que llevava a los cucas. Li dones els 1.200 euros que et demana i se'n va a l'espar i ve amb una bossa de compra i dius, hòstia... Jo romperé tus fotos. Li acabo de pagar els 1.200 i ve de l'espar de comprar llet i pa. Aquest cabron se'ls vol quedar. I, clar, al final, sí, ens hem desenganyat una mica i al final crec que m'ha pres una mica, que és una mica com la loteria, la música, perquè això, te pot tocar la pedrea, te pot tocar 4 duros... O te pot tocar una puta merda. No, i nosaltres ens ha tocat la pedrea perquè hem tingut la sort de tocar amb la Pegatina, amb Peret, amb la Trova Kung Fu, de fer coses molt guapes. Però sense arribar a viure això, hem de dedicar-nos a treballar o una altra cosa, però bueno... Van començar el que deia pel Punky, que és un tio que és meloman, que se sap les cançons des de la Pantoja hasta Sociedad Alcohólica. Hasta el Fari. O sea, sí, d'un extrem a l'altre és una passada i se sap totes les lletres. I ell és el que ens anima, ens obre una mica la ment, anem a festivals amb ell, i clar, començava a veure, jo quiero estar ahí. Me recordo Sepultura. El 2006 a Villarrobledo veient els delincuentes, dir-li, Sergi, t'imagines, tio, a ver, ja, com que no... Sí. Una vida passada, ojalá hubiésemos intentado, tío, tocar i ser músicos, i estar ahí com el canijo, el 2006, ja pensant que això, que ja era una oportunitat perduda. I van començar amb la broma, i... Mira. Aquí estem, al golfes. Sí, sí. Anem a l'important, anem a rajar una miqueta. Ara, atenció. Vinga, perquè crec que veniu a cares. Vale, Ricomà o Ballesteros? Nadal. Recasens. Carles Sala. Recasens. Hòstia. El millor regidor de festes que jo he conegut des que estic vivo.
Però, home, Ricomà o Ballesteros? No, de Ricomà i Ballesteros. Si no hi ha un altre, Ricomà. Pues sí, Ricomà. Porque llamó a mi hermano. Això ho podeu explicar, aquesta anècdota? I perquè el van fotre a París, al Limbo. No, lo puse jo a París. Ricomán! Jo no, jo estava intentant frenar-lo, però va vindre el del Limbo i m'ha dit «Tito, no hablis de los políticos». «¿Qué?» «¿Qué? Pues mira, no me contrates más, entonces, Guille. Guille, no me contrates entonces más». Entonces me hizo hablar. Pues yo no iba a hablar, le estaba frenando a él de base y ya está. Pero que, quan me vienen a censurar es pitjor. Nos llamamos vergüenza ajena, ¿vale? Y estaba Xavi, y estaba Xavi Puig Andreu entre el públic al Limbo. I ha agafat «Sergi, home, que no vull parlar amb ningú, ¿quién que eres? Deixa'm ¿quién pau». «Que no, que quiero hablar contigo, que me voy, que hombre». Marxo al lavabo i allò que dius, hòstia, crec que és política aquest paio. Me suena, eh? Em sona de les bicis. No calia, em sona del carril bici. Amb... No calia engegar-lo tampoc així. La chaqueta de pana. Sí, sempre. Grupin. Perdona, tio, perdona. Perdona, tio, que lo siento, tio, que lo siento. Que Sergi, que ja, que jo sóc el fill de puta. Jo sóc el fill de puta. Digo, no, no, jo no t'he dit fill de puta, tio. A ti no t'he dit fill de puta. Però, hòstia, hòstia, crec que s'han fet les coses molt malament, aquesta Santa Tecla. En molts aspectes, el que més mal me fa és el vermut rumbero, perquè és algú meu, algú que estimo i que estima molta gent d'aquesta ciutat, i aquest any no ens heu dit res, tio, com si no existíssim, tio. Jo què sé, tio, estem fent cultura, estem fent rumba d'aquí, de Tarragona. Parlem a les cançons de Tarragona, de la rabassada, de les platges, dels barris... Ya estoy picando demasiado. Sí, porque se oye. ¿Y pues, qué va a dir, Xavi Puig? Que ho sentia. Que ho sentia i que tranquil, Sergi, que parlaria amb l'alcalde. Llavors el va trucar Ricomán. I llavors diumenge m'ha trucat amb un germà a mi. Me diu, Tito, que Sergi m'acaba de llamar a l'alcalde. A part me va dir, podem veure? Demà. Diu, demà ja? Bueno, favor, pues demà, vale. Sí, sí. I bueno, així va anar. Va ser... Però sobretot per això, per el que deia el Sergi, que és la part aquesta que hem tingut amb molts anys d'això, de cada cosa. A mi m'han intentat treure la guitarra molts cops, la Guàrdia Urbana als Sedassos. 5 de la tarda. En sèrio? I diu, no te portaràs la guitarra. No te la portaràs, no? Sí, sí, en sèrio, no. Subes, collons, no te la portaràs. S'han emportat guitarres, s'han emportat guitarres als Sedassos. Les nostres no, per això. Si te porto la guitarra, voy amb la guitarra, però... Se'n van emportar al banc. Imagina't. Oh, sí, se'n van emportar al banc, clar. I clar, coses d'aquestes que li diem al Xavi, que estem molt cremats, Xavi, estem molt cremats de tota aquesta situació i això, no es volen comparar ni amb la baixada de l'Àliga, ni amb l'Amparito Rock, ni amb Dames i Vells, però hòstia, per el feedback que ens arriba de la gent, per el que es diu la gent, el Vermut Rumbero està a una posició, no sé, no la catalogaré, jo no la catalogaré, ni li ficaré la puntuació de compte que està Santa Tecla, però hòstia, perquè ni et truquen de hòstia, teniu pensat fer el Vermut, ho voleu fer a l'Auditori, ho voleu fer a la Villa Olímpica, jo què sé. Sí, comentar-ho. Perquè té un tirón, perquè la gent ho espera, i clar, ni et diuen entitats, res. Què tens que fer perquè t'aprenguen en sèrio? Entitats ja... com Barraques, que és una entitat que a mi m'encanta, que hi ha molta gent, amics nostres, treballant allí darrere, doncs l'any del confinament van apostar per naltros, tio. Amb els juerguistes que són els nostres fans, els nostres seguidors. Van fer un concert de puta mare al Camp de Mar el 2020, en plena pandèmia, la gent sentada, comportant-se, igual que amb Stay Homes. Dos hores les entrades. Más o menos. Dos hores van durar les entrades. I, bueno, i després pues, els organitzadors, molt contents, ens van vindre i ens van dir, hòstia, Sergi, brutal, tio. Brutal, claro, brutal, que... tio. Ha sigut brutal, tio. Brutal, tio. Això ho volíem, tio. M'encanta perquè el Tito, ell, va agafant el micro, se'l va col·locar... Sí, sois professionals de la ràdio, no, ja? Perquè veig bueno, que... la Sílvia García i la Sílvia... Petit. Sílvia Petit. Sílvia Petit. Clar, perquè ja has fet així de cull, estic picant... S'han entrevistat un munt de cops. El... Sí, sí. Som molt amics de la Sílvia Petit, la veritat. Sí. Una I la Sílvia García. Sí. Les Sílvies. De les Sílvies, sí. Les Sílvies. Sí, la veritat que sí. Vale, farem una pausa i farem la promoció ja, abans de que tengo unos jueguecitos preparats per vosaltres, vale? Promoció... Volveremos. És el single, diguéssim, l'avançament del vostre nou disc, que ja ha sortit. I sortiran, tu m'has dit per allí, dos cançonetes més abans de que s'acabi l'any, o no? Intentarem que... No, una abans de que s'acabi l'any i dos... Sí, s'arriba. Una abans de que s'acabi l'any. A veure, estem escoltant. Volveremos. I... Arriba. És una cançó de mon pare, eh? Aquesta cançó, sí. Aquesta lletra és de mon pare. Intentarem que una abans de que acabi l'any, si no passa res... I dos o tres més abans de treure el disc. Que el disc surt?
És que volíem treure al setembre, amb la pandèmia no acabava i això, i dèiem, hòstia, és que també volem tornar amb un disc nou i la gent sentada. El volíem treure al desembre i hem tornat a veure que, hòstia, se complica, i bueno, al final ho treurem al març. Com a Kiko Rivera, de single en single. Sí. I ja... I petàndolo un poco. I ja arribarà el disc. El treurem, si no passa res, març o abril, que nosaltres som molt del 23 d'abril. Tot el que hem tret ho hem tret el 23 d'abril, a Sant Jordi. Ah, i, bueno, pues, si no passa res, potser pues, repetim, perquè no serà malament. I la rumba de Tarragona, es diu. Sí, homenatge... Al títol, sí. Uh-huh. El Toni de Rumba Escanya. I a tots els rumberos de la Peralta. És un homenatge perquè és una cançó que volíem fer nosaltres des que la vam sentir. Perquè és la típica cançó Sant Tarragoní que dèiem, i Sant Rumbero que dèiem, hòstia, Sergi, no, per què no la vam escriure, tio? I mira que tenim cançons que ens agraden molt, però era, hòstia, Sant Tarragoní ens encantava. La part com havíem fet la rumba i la frase de mira que bé que sona la rumba de Tarragona, que la balla la gent gran i també la gent jove. I li van dir sempre al Toni que el pròxim dia la farem. El Toni damunt es va ficar malaltet el 2019 i, bueno, es va durar molt poc, mesos, no sé si va durar 3 mesos malalt, i l'última reunió rumbera, que ja no podia ni cantar, pobret meu, es va treure fora a mi i a mi germà, es va demanar, sisplau, que si la faríem, i hòstia, sí, Toni, jo el disc la faré, la vull fer, i ens va demanar que si podien donar els drets de la cançó a Fanoc, alguna associació mm-hmm. contra el càncer. I, bueno, doncs, també ho farem, i com a homenatge hem volgut treure la cançó, i ficar-li el nom al disc, i donar-li tota la importància que té. Era, volia entrar com a segon single, però era molt a correcuit i van dir que no, tenim que fer un videoclip a l'alçada del personatge, de la història de la cançó i de la història del grup, perquè creiem que ho mereix. Que guai, no? Un grup de rumba de la Peralta, que el 89, 90, 91... Jo era molt petit, per desgràcia, però bueno, ha sigut un referent després de molts anys. Jo el vaig conèixer a una entrevista de Tarragona Ràdio, del Toni, i vam fer una amistat tan gran que, bueno, que això, que em va donar tots els bolos de Rumba Escanya per mi, pel Xatus. I, bueno, el millor homenatge és que el nostre disc es digui La Rumba de Tarragona. Un aplauso per al Toni, clar que sí. Un aplauso des d'aquí. Vale, pues anem al primer dels jocs, vale? Heu fet cançons, no?, dedicades d'alguna manera a la ciutat, basades en Tarragona, pel Nàstic. Falta un compositor aquí, eh?, de les cançons nostres. Que entre. No. Era la sorpresa. No, que està en Arbolí, que està en Arbolí. Llavors, jo us dic personatges, personalitats de la ciutat, i m'heu de dir alguna cançó que li pegui. No cal que sigui vostra, eh? La puc tocar. La pots tocar. Home, vale. Si la toques... Jo tinc algunes, vale, per si no se us ocorrien, una opció, vale, per cada personatge. Ho teniu? Vale. El primer, com o no, és Pau Ricomán. No llevamos nada, no llevamos nada, no llevamos nada, na, na, no llevamos nada, que no lo hemos tirado, que no lo hemos fumado y vamos a por más. Jo crec que... La Guàrdia Urbana, que relaxi, Ricomà. Que relaxi, que van de matones, por ahí, la Guàrdia Urbana. No, o sigui, no, no necessita un plan B, aquesta. Vale, vale. Ballestations. Hostia. Ballesteros Dimisión. Vinga, ara, que t'ha vingut al cap. Escándalo, es un escándalo. Escándalo, es un escándalo. Escándalo. Ay, casa innova. Y escándalo. De las cabadas. Ah, no. Escándalo. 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 Ay, casa innova hoy. Escándalo. De Goña Floria. Y escándalo. Olé. Me encanta, me encanta. Venga, va. Mítala. Ya no es personatge, ¿eh? Ara és el Carnaval de Tarragona. Bueno. Oh. ¿Qué? El Carnaval en sí. Sí. Esta era buenísima, ¿eh? Esta es de mis preferidas, la que se ha sonado. Usted no puede pasar. La fiesta no para feo. Oiga, usted no puede pasar.
La fiesta no para feo. Ay, esto es, hay Canarias. O esto es Tarragona, mi hermano. Usted no puede pasar. La fiesta no para feo. No para feo, no para feo. La fiesta no para feo, mi hermano. Muy bien, buenísima. Semana Santa. Hostia. Me encanta porque feo como complicado, pero al sagón ya la teniu. Espera. Quédame la mandanga, déjame meter. Dame chocolate que me ponga bien. Quédame de la negra que hace buen olor. Con que de la María vaya colocón. Quédame la mandanga, déjame meter. Dame chocolate que me ponga bien. Dame. Que con la María vaya colocón. Que con los nazarenos vaya colocón. Corre más droga y más alcohol por Semana Santa que en el seguísimo. Hola, visca la soledad. Visca. No se hace fleje debajo Vamos, de los misterios. Vamos, quedan dos, ¿eh? El Sant Sepulcre necesita portants. Que le ha puesto ruedas. Por favor. Me lo ha hecho mi hermano. Quedan dos. Santa Tecla. Hostia. Dígale, Pau. Passa la cerca, Vila, passa, passa com la vida, el mocador i la mamadeta, l'equipatge del dia. Passa la cerca, Vila, passa per la teva vida, passa la vida ja i com una cerca, Vila. Santa Tecla gloriosa, què? Mare dels tarragonins, sí. Que tenim avui per sopar, Laura? Pineta, caragolí. Aua! Passa la cercavila, passa, passa com la Laura, el mocador i la mamadeta, l'equipatge del dia. Passa la cercavila, passa, passa per les golfes, passa la vida ja i com una cercavila. S'ha acabat. Olé, aplausos, mira el públic. Hòstia, jo me quedo aquí tota la noche, eh. Hombre, pues... Vés a buscar Chartres a l'Open Core, home, ves. Sí, sí, aneu a buscar Chartres, ja veurem. Aneu a buscar Chartres i cerveses. Vinga, l'última. Ara no sé si està el millor moment, sí, no, no sé, però el Nàstic de Tarragona. Hòstia. Fa més d'un segle... Però, o fa més de dos. A Tarragona... Amb lletres granes, Tito... Me recordo. S'escriu la història mediterrània, ciutat romana i la gran família de Blanquigrana. Sempre animant-te, acompanyant-te fins al final. Quan cridem Nàstic, 100 anys de glòria. Manolo Martínez! Molts anys de fita. Farcins a mi, Felipe. Quan cridem Nàstic, la gola estrenya és de vermell, el cor batega sempre s'engrana. Quan cridem Nàstic, quan cridem Nàstic, quan cridem golfes, quan cridem Laura, quan cridem Nàstic, quan cridem Nàstic, Nàstic. Manolo Martínez. Manolo Martínez és... Lo más grande que hay. L'altre dia vaig anar al beso. Nosaltres també. Nosaltres també, al cumpleaños de mon germà. Sí. Hem d'anar. I tots. Va liar un programa allí, clar. Buah. Pues sí, pues sí. Seria bien, eh? Seria molt bé, mare meva. T'encantaria, segur, eh? La idea. Escolteu, ara m'heu cantat vosaltres i ara el segon jueguecito és... Coneixeu el programa Concurs Furor? Sí. Hombre. Vale. Jo participaré. Us ficaré 3, 4, 5 segons màxim de cada cançó que tinc preparada perquè són molt fàcils. Buah, lo voy a fundir. A mi hermano, bueno. ¿Juego contra él? Sí, home, per supuesto. Esto es competencia máxima. Però ho deixo. Òscar, 3 segundos màxim. Mon pare sempre ha dit que ell té més huida que jo, però bueno. Són molt fàcils, de veritat. Sí. Són molt fàcils, sí. Ui, a ver, que te van. Però per això us deixo 3 segons, eh? Òscar, venga, pon la primera. Hola, la mato. 3 segundos. Chiqui, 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 chiqui. Peret. No, no se puede aguantar. No, ¿es la primera? No. Cuando María comienza a caminar. No. A ver, déjala una miqueta más. Uy, a fondo, ¿eh? La primera. A ver, a ver, a ver si voy a tener que hacer yo el sorteo de la Champions. Hostia, por el bombero, Manolo Escobar. Correcto. Hostia, pues se ha copiado de Peret. Se ha copiado. Sí, sí, yo también. Un partito. Anem amb la segona, ¿eh? También son fáciles, ¿eh? Venga, va. O
Hòstia, no? Puta, tia. Sí, que cabron, tio, l'ha rebuscat. Aquest cabron l'has rebuscat, eh? Aquesta és una versió... Sí, Òscar, ha sido tu, ha sido tu. Hòstia. Són fàcils, vinga, deixa uns segons més, va. Qué malos son los rubios y los marenos. Ah, vale, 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 vale. Hòstia, jo no sé qual és. Yo creo que me coma el tigre, que me coma el tigre, mi carne morena, que me coma el tigre, mi carne está buena. Upa, Sergi, empate, eh? Venga, después, siguiente, aquesta, aquesta... Me subo a la loma. Espera, aquesta us la deixo dos segons, eh? Això és rapidesa. Como me hayas puesto chipiró, me voy, eh? No, la sabeu segur. Subiendo para abajo, bajan. Do, bueno, us saltareu, però ya, tira. Fui a la orilla. Hombre, estopa, okay. Estopa, estopa, esto, esta es la canción. Hombre, es que abans l'heu dit, abans l'heu dit. Sí, com sí. Es diu? Aquesta és la tu cançó. Calorro, tu calorro. Tu calorro. Aquesta és la cançó que cantem a la boda de mon pare, que li diu «Dejar a mis hijos subir, por favor». Que mis hijos cantan por Estopa muy bien. Sí. I vam cantar aquesta cançó. Oye, sí. Podríeu tocar un trosset d'aquesta cançó, no? Home, i tant, joder. Joder, us costa res, agafa la guitarra, eh? Venga. Vamos. Fui a la orilla... Afina. Ah, no, no, si no va a tocar. No iba a tocar, de playback. Fui a la orilla del río y vi que estaba muy sola y vi que estaba dormido y vi que tenía una amapola y en lo alto de tu pecho hecho en la gloria yo me fui pa' ti derecho y así entraste en mi memoria tú me metiste en los ojos yo te quitaba la ropa para las palomas que cojo vuelan a las patas cojas. Tú ibas abriendo la sala, ibas cerrando la boca. Tú eras flor desarropada y yo el calor. Oh, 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 roqueta ropa. Tu perfume es el veneno que contamina el aire que tu pelo corta. Que me corta hasta el habla y el entendimiento. En radio de Ciudad de Tarragona. Después me quedo dormido en una cama más dura que una roca. Soñando que aún no te has ido, soñando que aún me toca. Ah, vale. Ah, bravo. Gracias, gracias. Venga, uy, aquest punt no sé per qui era, perquè més o menys els dos ho sapien. No, lo he dicho yo antes, eh. Venga, va. Venga, pa' Sergi, vale. Queden dos, eh. O sigui, encara tens possibilitats vale. D'empatar i guanyar, no sé perder, eh. Tito, no sé perder. La següent, venga, Òscar. Ya está, ya está, ya está, ya está. Qué cabrón, ¿en serio? Y una lágrima. ¡Correcto! Hijo puta. Hostia, cómo has apigut, eh. Y una lágrima cayó en la arena. ¡No me esperé! Allá en la arena cayó tu lágrima. Es una versión antiga, muy antiga. Y una... Y una... Uy, uy, uy. Sí, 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 fatal. Mira, ya te lo toca a Óscar. Hombre, que con lo oye, que espera, espera. Acordes, que, no. Espera, que queda una cançó. Podem fer que aquesta cançó sí. Última que queda és Punto Final? Punto Final de... Punto Final. De entrevista. Punto Final, que ya le he ganado. Bueno, Laura. Pero para darle un poco de emoción, va. Vale, vale. Quien gane, gana. Quien dos segons, aquesta també la coneixeu segur, ¿vale? Dale, Óscar, la última de este juego. Ya está. Qué cabrón. Mira cap endavant. Hombre, claro. Hostia. Esta es sí, nuestra. Sí. Correcto, correcto. Joder. Sergi. Hola, hola, Óscar, hola. Sergi. Joder, pero si no has una red abans, ¿eh? Sí que es vuestra, pero hostia. Pon otra, pon otra. Pon otra. Somos frikis. Mi hermano le tienes que tirar más por Camela y... Somos frikis. Alejandro Sanz. Hostia, tú. Bueno, ha guanyat Sergi, eh? Sí, sí, ja. Ho sento, eh? Hostia, que fundida, que fundida, nene. Me encanta, no es competitivo ni nada, eh? No, no. Como pierde al FIFA. Bueno, ya para acabar, ¿teniu algún bolo previst próximamente? ¿Para anunciar o algo? Dilo. No. No. ¿Cómo que no? No sé, porque no se puede. Ah, no se puede, no se puede. ¿No? ¿No se puede decir? Que vale, no, vale, si vale, no lo hacemos, hermano. Bueno, diem, atentos, no? Sí, a les xarxes socials. A les xarxes que al gener farem un bolo. Bueno, jo dissabte, dissabte estaré... Bueno, dissabte... Atenció, Sergi, estarà a Bellvell del Penedès. Faré el cagatió de Bellvell del Penedès. A Bellvell del Penedès. A Bellvell, sí. És el poble més guapo que... Bueno, he anat a tocar, el 2019 vaig anar 4 o 5 vegades a tocar. Collons. És una passada, una passada. O sigui, m'estimo molt la gent allí. Mon germà va anar aquest estiu amb mi a fer una boda
i faré el cagatió de Nadal de Bellvell a les 12:30. Però el dia 25, ho vull dir aquí... I el diumenge, vermut a Coll de Jou, tu i jo. Ah, vale, vale. Sí, per favor. Aquest diumenge 19, vermut a Coll de Jou. Jo i el Sergi, junts. Vinga. Els germans de vergüenza. Això. I el dia 25 de desembre, fum. El dia 25 estarem a la New York. Estarem als Retales, que és un grup de rumba de Tarragona. Mm-hmm. Estarem la Clave, un grup de rumba de Reus. I jo, i mon germà, no? Vas a venir o no? Sí. Sí, de veritat. Confirma assistència. Confirmo l'assistència. No tenen nada que hacer? Me respetan el cachet de confirmar assistència. Bueno, ja empezamos. Vamos a taquilla. Però això on, on? El dia 25 de desembre a la New York. Retales. Molt bé. Hora? Per la nit. A les 9. A les 9. Després d'estar la família i tot, hi haurà uns... Apunta, uns punts de venda d'entrades a Bonavista, a una tenda que es diu Urli, i també a la sala New York. Vale, guai. Sí. Perfecto. Si voleu rumba al Nadal, ja sabeu. Hombre, el 25. Home, si després d'aguantar dos dies a la família, vas de rumba. Imagina, jo marxo de casa. Rumba i alcohol, por favor. Rumba i alcohol, si no. Marxo ràpid, nen. Bueno, Sergi, Tito... Ja està? No podem fer res més. La Sílvia no es tiene más rato, la Sílvia. És que, clar, se m'acaba el temps perquè encara queden com dos seccions més, però jo us ho dic, us convido a fer... Un especial Vergüenza Ajena, ¡olé! Pero de dos horas, de dos horas, sí, sí. Con pausa para hacer... Dile al Ricard Laoz que el porti a un debat amb un germà polític, sisplau. No, jo crec que se lo compra. Sí, que se farà viral, nen. Les golfes. La ràdio pujarà com... Fitxa'm aquí, home. Quan vulguis. Gratis, vinc gratis. Bueno, amb cerveses, jo te pago amb cerveses i xartres. Bé, una mica més car, però... Sí. Ho parlem. M'encanta aquest programa. Vale, us explico. Els entrevistats, normalment, els dic que em facin una pregunta pel proper entrevistat, però sense saber qui serà, vale? Llavors, la setmana passada va venir Joan Oriol, capità del Nàstic. Hòstia, bueno, la setmana passada no, l'altra, perquè vam fer un descans. I la pregunta de Joan Oriol... La gent es riu perquè... No sé per què ha fet aquesta pregunta, però la pregunta és... Sopla nuques o muerde almohades? Aquesta és la pregunta que va fer. Que gane partidos antes de soplanucas. Sí. Soplanucas. Son buenas tantas almohadas, Joan, ¿eh? Sí. Que te gusta Cómete mucho. Tú una almohada. Que Joan. Te gusta mucho. Ya te pillaré. El Joan. ¿A qué te va a ser la pregunta? Hombre, yo soy más soplanucas. ¿Tito? Tito, el Joan Oriol este, cuando lo vea, ya verás. Sí, eso. Lo voy a pillar. Yo también. Es el rubio, ¿no? Sí. Soplanucas. Sí. Soplanucas, ja te pillaré, ja. Vale. Bueno, aquest és el nivell de les preguntes, així que si voleu pensar una pregunta cadascun pel proper convidat. Has fotut un polvo a la muntanya del Llorito? o has anat només a missa? Vale. Vale? M'agrada, m'assembla perfecte, bueno. Perfecte. Has entrat alguna vegada al Feijol o a la madrileña? Sí. A una de sus variantes de mar. I abans es deia caracoles. Sí. O sea, caracoles, madrileña o feijol. Vale. Has entrat alguna vegada al Feijol, xato meu? Carrer Sant Domènec? Vale. El meadero de Santa Tecla. Al costat del Pizza Nova. Vale. Vale, pues li preguntarem al proper convidat a veure què contesta. Haureu d'estar atents. Gràcies, Joan Oriol, t'estimo, eh? Sí. Però marca o gana o algo. Sí, de verdad. Escolteu, ja sé que heu tocat molt, però és que jo tenia aquí apuntat per acomiadar-nos, pues... Si no sé si voleu tocar la Devolveremos, que és l'última, o no sé. O la que vulgueu. Tu vulguis, Laura, va. Abans de que toqueu, que ens acomiadarem així, donar-vos les gràcies, perquè realment, variant d'una setmana, que hem fet una pausa, perquè hem fet el pont de la Puríssima, la Constitució, claro que sí, celebrándolo, i dic, hòstia, algú que vingui aquí i injecti alegria, que revolucioni la ràdio, bon rotllo, i realment és el que sou. A part de bons músics... Jo crec que és tu la que revoluciona la ràdio, eh? M'ho he passat de puta mare, Laura, de veritat. Pues, lo dicho, ojalá hi hagi Vergüenza Ajena per rato, ojalá hi hagi... Programa de 2 hores, has dit. Especial. Ole, tu. O aquí o fora, i hacemos un bolo por ahí. El de fin de año. Hazle el reggae, que has gravat hoy. El de fin de año. O no te la sabes. Cap d'any, Vergüenza Ajena, golfes. És que avui estava gravant una cançó. Hòstia, pues inédito, exclusiva. Pues no va ser la parte del rap. Si no te la sabes, Tito, pues hacemos otra. No me la sé. ¿Qué hacemos? ¿Volveremos? ¿Qué vols? No, jo el que vulgueu vosaltres. Bueno, ¿puc fer petició o no? Sí, clar, va. Venga, arriba. Para acabar. Sí. Vengo con sueño. Hombre, ya me extrañaba a mí. 1, 2, 3 y... Porque en Tarragona no solo se come... Mejillones.
es menja gamba, gamba roja. Vengo con sueño y con gafas de sol. Hoy el que va a llegar tarde soy yo. Me veo rumbero en el retrovisor. Mientras mi cuerpo suspira en llegar a mi colchón, abro la puerta y suena la palma. Y mi cabeza ya no entiende nada. Y toda mi vida se ha quedado atrapada en una noche de rumba que no puedo escapar. Vamos a ponernos a bailar y con los pies descalzos echaremos a volar, escondiendo a la luna porque el sol la verá. Rodeado de mis compadres, gente fina y elegante, y no los queremos acostar. Las olas de la playa van a nuestro compás, escribiendo tu nombre en la orillita del mar, entre los matorrales deshojando todas las flores. Allí en las golfas, allí en las golfas, Laura Rubira, Laura Rubira, Laura Rubira, y cómo la lía, Laura Rubira, y cómo la lía. Gracias aquí, gracias aquí. Muchas gracias, Radio Ciudad de Tarragona. Programa de dos horas. Gràcies. Gràcies. Visca la rumba. Sergi, Tito, moltes gràcies. Ens veiem molt aviat. Dos hores. Perfecte. Això està fet. Gràcies.